Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Ja sabem què passa al metro de Nova York, que hi ha rates que porten pizzas, però no sabem, perquè no podem ni imaginar el que pot arribar a passar a Forocotxes. Mira, Forocotxes, jo de veritat, em sap greu entrar ara amb tant baston aquest programa que estava quedant tan bé, eh? Sap greu. Hem de demanar aquest programa. Estava quedant bé, aquest programa? Estava quedant molt bé. Aquí, des de casa, sí. Aviam, que m'he begut tres cerveses i ara tot em sembla bé. Ara ho entenc. Em sembla bé fins i tot les entrevistes aquesta que li han fet en Rajoy a la Onda Cero. Què li ha passat? No, escolta, que l'entrevista està molt ben feta. El titular, l'explota el cerebro en Onda Cero. Oi, que és més o menys això? Que sí, que li ha esclatat el cervell. És que, però us prometo que ha sigut ben bé així, eh? Vull dir, s'ha fet, aviam... S'ha embolicat Rajoy ell sol. S'ha fet la pitxa, ho diu, val? O sigui, ell ha dit que els catalans... O sigui, voleu, us ho explico, així. Sí, sisplau, sisplau, home. És que està circulant molt. Espera, per... tinc les declaracions, doncs, si voleu. Doncs, en Xavier té les declaracions en el seu mòbil. Atenció, ara la tecnologia apunta que ens permetrà escoltar. Que a los ciudadanos de Cataluña no se le puede privar de una de sus condiciones. Fíjese, un catalano y es catalán, español y europeo. Lo que algunos pretenden pedirle a la gente es que renuncie a su condición de español y europeo. Es un disparate. Y sus derechos como españoles y europeos, ¿por qué tienen que perderlos? Si es que esto va contra el signo de los tiempos. Andaban. Bueno, pues esto es lo que tratamos de defender nosotros. Pero la nacionalidad española no la perderían, ya que estamos hablando de este escenario que sería la independencia catalana, la nacionalidad española no la perderían los ciudadanos de Cataluña. Ah, no lo sé. Es decir, ¿por qué no la perderían? Y la europea tampoco. Porque la ley dice que el ciudadano de origen nacido en España no pierde la nacionalidad aunque resida en un país extranjero si manifiesta su voluntad de conservarla. Pues, ¿y la europea? Y la europea no tiene por qué tiene la nacionalidad española. Me parece que estamos en una disquisición que no conduce a parte. ¡No! ¡Vamos! ¡Aquest es el vostre president! Escolta, el millor de tot és... Estamos entrando en una descripción que conduce... ¿Sabe a dónde conduce Rajoy? A su tumba. El que també hem de fer és felicitar aquest periodista que ara mateix no reconec per la veu. Carlos Alsina. Carlos Alsina. Ah, Carlos Alsina. Doncs està molt encertat i demostrant que coneix ell millor la llei espanyola que no pas Mariano Rajoy, que se l'ha posat a la boca a tots els mítings i totes les compareixences i a totes les referències que ha fet al que passarà aquest diumenge a les eleccions catalanes. Home, si tu ets president d'un país, encara que sigui Espanya, sí, home, prepara't una mica, no? Clar, que si tu has nascut en un país i vols ser d'aquell país, ningú t'ho impedeix, eh? Ah, no. Pots demanar una doble nacionalitat, això sí, però ningú et farà fora de la societat espanyola. Home, Déu nos guard. Doncs bé, aquesta és la notícia del dia, aquest peu canviat que li han enganxat en Mariano Rajoy i que crec que trigarà temps, eh?, en recol·locar-se. Ara ja, o sigui, Quan es queda un segon callat i diu, i la europea? Perquè llavors ha vist clar que si ets espanyol també ets europeu. Sí, ningú et pot fer fora, tampoc. Se n'ha adonat. És una bogeria, eh? Ara se n'ha anat corrent cap a casa, ha trucat amb Margallo, sí, i ha dit, oye, que és que són europeus igual, si són independents. és horrorós. ¿Por qué no me lo habéis explicado bien, esto? Sí, gira una feinada increïble, que llevo todo el año haciendo el ridículo. Todo el año, dice. En fi, no és... Bé, doncs... Amb aquests aplaudiments de regidor una mica fora de temps, però que s'agraeixen, de veritat. Sí, anem a veure què passa avui a Forocotxes. Sí, però mireu... És que ha arribat el Rocco i ha fet aplaudir la gent, però és que anava despistat. Mireu, sobre aquest tema de la independència i tal, ja comencen a preguntes de veritat fetes amb seny, no? Per exemple, el senyor que diu... El día 3 de octubre tengo una boda en Barcelona. Voy pidiendo un visado especial. ¿Podré ir? ¿Me mirarán mal por ser un madrileño? Clar, evidentment... Pues no hi ha millors persones al món que els madrileños. Clar que no. Però madrileños, eh? Sí. No dic madridista, això hi ha una altra cosa. No, madrileños. És una cosa que coneixem a madridistes catalans excel·lents. També, però posats a generalitzar, prefereixo fer un madrileños que madridistes. No, exacte. Però els mateixos nois de Forocotxes, un senyor espanyol, li ha dit... Te miraran mal, però solo por ser gilipollas, tranquil. És que ja està bé anar preguntant aquestes tonteries, eh? Ja està bé. Passarà res. El 3 d'octubre els espanyols podran anar a Catalunya i viceversa. Mireu, nois, un altre tema, que crec que amb aquest haurem d'anar acabant ja, perquè crec que... Bé, ho deixo tot molt clar. Diu,
Simplement, os voy a dejar con la boca abierta. Durante la noche, las ondas de radio AM tienen mucho alcance y podemos escuchar radios de otros países. Por ejemplo, desde mi casa escucho radios francesas y alguna árabe. Molt bé, xaval. Tanta bona, eh? Imagina. Els fonaments de la radiodifusió, eh? Si nosaltres, que som gent de bona fe, puretes, ja li estem fotent cortes en aquest tio, ai, ai, què es trobarà a Forocotxes? Doncs que la primera resposta sigui: con la boca abierta tengo yo a tu madre. Coneixent-los, et diré que és la resposta fàcil, eh, aquesta? Sí. És la que ve de plantilla Forocotxizar, eh? Sí, sí que és veritat. Sí que és veritat. Si hi ha un Microsoft Word o un Pages de Forocotxes, aquesta frase ja són les plantilles, eh? Ja és control, command 4. Ja surt con la boca abierta, tengo yo a tu madre. Per tant, no m'estranya que l'hagin publicat tan ràpidament. Bé, i segueixo amb el bastó i acabo amb això. Un senyor que feia una pregunta molt seriosa. No ha posat tema serio, que crec que aquí s'ha equivocat, però ell ho intentava. Diu: ¿No os parece imposible hacer dieta? Lo intento, pero la comida me pierde. Mira, ya son dos o tres, uns quants. Doncs mira, a veure si et serveix d'ànims el que li han dit en aquest Foro Cotxero. Un senyor cantat i li ha dit: es que una buena polla siempre entra. Ay, oh, no. Y ahora come que se enfría. És horrorós. Crec que ha sigut... Rodonint-ho tot plegat. Ha entrat en Víctor a Foro Cotxes. Sí. S'ha fet administrador. Ho deixem aquí, Jair. Moltes gràcies. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?